Hola, em dic Marina i avui us ensenyaré tots els llibres que tinc, els que més m'han agradat i els que m'he llegit durant la quarantena. Aquí tinc els de quan era petita, que són tots aquests. I aquests són els de Diari de Greg, Diari d'una penjada, alguns del Geronimo Stilton, Sobre com va el món i història, el John Esbo i més del Geronimo Stilton. Aquest és el llibre que a més em va agradar, del que parlaré més tard. Vale, aquí tinc els llibres més actuals que tinc, que són els últims que ens he comprat i els que m'han regalat per Sant Jordi. Aquí tinc el nou d'Astèrix i Obèlix, que és el primer representat per una dona, de literatura, feminisme, els de Cazadores de Sombres, que van d'una noia que descobreix que és cazadora de sombres i s'ha d'enfrontar contra vampirs i homes llops. Aquests són del Rick Riordan, que bàsicament van de déus i mitologia. Divergente i Harry Potter, que aquests són superconeguts i hi ha pel·lis. Aquests són de... Bueno, són de diferents autors. I aquí hi ha els de l'Institut i els d'Eragon. El que m'he llegit durant la quarantena ha sigut Los Juegos del Hambre, que és del que parlaré a continuació. Avui parlaré de Los Juegos del Hambre, com ja he dit abans. És el llibre que m'he llegit durant la quarantena, però ja el tenia abans, l'únic que no havia tingut ni temps ni ganes d'acabar-me'l. Llavors, el llibre tracta d'un futur distòpic on el món està dividit en 12 districtes i la protagonista, que es diu Katniss, viu en el 12, que és el més pobre. I ella, o sigui, només sap tirar marc i està acostumada a passar gana i a sobreviure. Llavors, quan arriben los agentes de la paz, que són com els que serveixen al Capitolio, que és on estan els més rics i poderosos, per triar a un noi i una noia de cada districte per enfrontar-se en un reality show que en plan, només pot sobreviure una persona i triant a sa germana, ella es presenta voluntària, perquè òbviament no vol que sa germana es mori. I del seu districte agafen a ella, a la Katniss, i al Pita, l'altre noi. I aquests se'n van als Juegos del Hambre i s'enfronten. Llavors, quan només queden uns, o sigui, queden ja molt pocs participants, des de megafonia, en plan, els del Capitolio diuen que només poden sobreviure un noi i una noia del mateix districte. Llavors, aquests es reuneixen i, en plan, quan només queden ells dos, tornen a dir que només pot quedar-ne un, però com que ells no es volen matar entre ells, decideixen com suïcidar-se els dos com a la vegada per fer que els poderosos tallin el joc i guanyin els dos, cosa que aconsegueixen. Llavors comencen unes revoltes contra l'estat i tot, provocades per la valentia que han tingut ells dos, que això ja continua en els altres llibres que recomano molt llegir. Aquest és el llibre que més em va agradar quan era petita, que és del John Esbo i es diu El doctor Proctor i les pólvores tirapets. I va d'un nen que es diu Bolet, que de cop es muda a una avinguda de Noruega on hi ha una noia que es diu Liz i un doctor que està com mig boig, però no del tot. I hi ha uns bessons de l'altra banda del carrer que es fiquen amb ell i sincerament no me'n recordo gaire perquè me'l vaig llegir quan era petita, però tinc molt bon record d'ell. I això passa uns dies abans del Dia Nacional de Noruega i viuen aventures i el senyor aquest, el que es veu aquí, el doctor, crea com unes pólvores tirapets, que per això es diu així el llibre, que bàsicament fan que el nen se les prengui i se'n vagi volant de la força que tenen. Llavors, pues, s'enfronten contra els bessons aquells, gent dolenta, van a les clavegueres i es troben un cocodril. O sigui, està superbé. I pues, eso. Fins aquí tot.